Una iniciativa per contribuir que els pobles siguin per a les persones i no per als cotxes és la que trobam a Alaró. La plataforma Conviu Alaró ha comprovat que anar caminant d'un punt a l'altre del poble és més ràpid i, òbviament, més amable per a l'entorn. Una vegada constatat això, tocava difondre els beneficis d'anar a peu per tot. I com s'ho han fet? Idò, així com vos contam. Posam el rellotge en marxa i començam a caminar. Travessam la plaça i ens dirigim cap al carrer Verge del Refugi, cap al casal de Sant Ugores. Per connectar dos punts emblemàtics i concorreguts del poble, ens hem torbat 3 minuts. Aquesta és la idea que la plataforma Conviu vol traslladar als veïnats. Caminar pel poble, a més de contribuir a la mobilitat sostenible, és més ràpid. Per això han confeccionat un mapa a moda de línies de metro per mostrar la distància i el temps que ens torbam per anar a peu d'un lloc a l'altre de l'Aró. Sobretot d'entre els punts principals, escola, plaça, centre de salut, perquè així gràficament se'n doni compte de que sí que és poc el temps que hi ha per anar d'un costat a l'altre i que no empleïs cotxe o sobretot que empleï mancos cotxe dins el poble. Alaró Conviu es va formar fa 3 anys i des de llavors sempre han anat fent petites propostes i actuacions per aconseguir que Alaró sigui un poble on puguin conviure cotxes i vianants. Per exemple, al carrer de Sant Roc, durant l'horari escolar, no es pot estacionar a una part del carrer per facilitar el pas als nens que van i tornen de l'escola. I la plaça queda tancada al trànsit rodat cada hora baixa. El que hem volgut fer és donar-me compte que si els espais estan ampliats per persones i no només sempre per cotxes, aquests espais com que els podem aprofitar més i els podem aprofitar tots. L'objectiu és aconseguir una mobilitat sostenible per a tothom.